brec introductori dels drames rurals, Víctor Català feia un gest irònic referint-se que les damiseles ciutadanes no llegissin aquelles narracions. S'adreçava a aquestes flors de saló i d'hivernacle d'una manera divertida, però al mateix temps amb una posició molt clara de què no volia fer. I el que no volia fer era un tòpic dels gèneres literaris femenins, però no només literaris. També existia una música de saló i d'hivernacle. De fet, les revistes franceses i algunes que es publicaven també a l'estat espanyol incloïen sovint una partitura perquè les noies de les cases toquessin a casa seva. I en aquestes interpretacions domèstiques, les noies ensenyaven aquelles característiques que les feien bones candidates per un casori o una mostra d'orgull de classe dels sabers que sabien les dones. També Víctor Català va aprendre música, com va aprendre literatura, com va aprendre pintura, com va aprendre escultura. Formava part de la formació de les noies aquest domini de les arts, però aquest domini de les arts aparentment no traspassava l'esfera pública, perquè traspassar l'esfera pública no estava ben vist, no només per una dona, sinó per la condició social d'aquestes dones. Ara bé, en els anys del modernisme les coses van començar a canviar i les dones, fins i tot les dones de les famílies benestants, van ocupar també el seu lloc a l'esfera pública. I el cas paradigmàtic de Lluïsa Casagemas, qui, en l'any 1893, havia d'estrenar una òpera, Schiava e Regina, al Teatre del Liceu. Lamentablement, a causa de la bomba, no es va poder estrenar, però el mateix any, a l'Exposició Universal de Chicago, sí que es va ensenyar la partitura, un fet que demostra que les dones podien ocupar el seu espai públic. Ella mateixa, uns anys abans, havia estrenat una obertura simfònica al Teatre Líric. Hi ha el cas també conegut d'Àurea Rosa Clavé, la filla de Clavé, que també componia i estrenava obres simfòniques corals. Qui eren aquestes dones que componien i que, per tant, no estaven dins aquest univers de damiseles ciutadanes a les quals, irònicament, Víctor Català referia que no llegissin les seves històries? Hi ha el cas de les filles de Vidal, de la Mercè Vidal, que componia, de la Francesca Vidal, que també tocaven amb un trio de música de cambra i tocaven públicament. En aquest cas d'aquestes dones ens ensenyen també un altre perfil de classes benestants, però ja no pertanyen a les antigues aristocràcies o als hisendats. Per tant, passa per diferents estaments i les dones que composen durant el modernisme pertanyen a un ampli ventall social. Això fa que aquesta imatge de la damisela ciutadana s'hagi d'agafar amb moltes pinces quan la comencem a remenar amb la documentació d'aquestes músiques que sonaven a l'època. Quan es mira el modernisme des de la música, hi ha una acció que sempre s'ha subratllat, que és l'estrena de La Fada a Sitges, una òpera, de fet un drama líric, dirien ells segurament, d'Enric Morera, autor de la música, i el llibret de Jaume Masó i Torrents. Aquesta estrena ha estat comentada arreu perquè va ser una invenció del paisatge a través de les llegendes que es contaven sobre el Pirineu i també amb un simbolisme carregat d'algun gest wagnerià. El que no es comenta tan sovint és que abans de començar l'obra es va estrenar un poema simfònic de Mercè Vidal. Per tant, en un moment tan clau d'aquesta festa modernista on s'arribaria a culminar unes aspiracions de fer el teatre líric català wagnerià, doncs abans s'estrena amb normalitat la composició d'una dona. Deixant de banda aquesta anècdota significativa de la composició de Mercè Vidal, per què era tan important la fada? Doncs bé, perquè els compositors es van posar les xiruques i se'n van anar d'excursió. I se'n anaven al Pirineu a buscar cançons tradicionals catalanes, justament les que volien, que fossin d'argument llegendari, si podia ser tràgic, evidentment en català, i que expliquessin el paisatge. El compositor i el llibretista solien anar d'excursió per recollir aquestes tradicions orals, perquè el paisatge i el que ells
volien recuperar la tradició, el patrimoni, era alguna cosa que les cançons explicaven. De manera que a l'hora de fer un drama líric, el material bàsic dramàtic era la cançó, però també musical era la cançó. La propagació i difusió de les cançons tradicionals catalanes també afecta la publicació popular de cos reduït. Aureli Capmany comença a publicar unes fulles de 4 pàgines on cada 3 setmanes o 4 setmanes treia una cançó tradicional catalana que enumera no tant una voluntat de fer una sèrie molt llarga, que la va acabar fent de 100 números, com perquè es quedessin ordenades. I aquestes cançons tradicionals catalanes es venien, és literatura de canya i cordill, i es venien com es venien els romanços o com es venien les paròdies de l'actualitat. Eren accessibles a molta gent. D'aquestes sèries se'n van tirar 100 des dels primers anys del segle XX fins a l'any 13 i es van acabar agrupant en 3 volums que van donar una difusió d'aquestes cançons tradicionals catalanes. Així doncs és normal que Víctor Català, a l'escriure els seus drames rurals, també hi apareguin les cançons tradicionals. No vol dir que la conegués necessàriament per unes edicions. Podria ser que conegués les cançons tradicionals catalanes des de l'oralitat. És bastant probable que això passés. Els drames rurals, el drama Nochebuena, justament el personatge de la Màxima, quan la descriu, explica un dia que es dedica a cantar cançons tradicionals catalanes. O a Solitud mateix, Mila, quan ha de cridar l'atenció al pastor, li canta La filla del marxant. L'oralitat era més complexa que això, perquè també es cantaven cançons en castellà o género chico i es cantaven altres tipus de repertoris. Però en aquella època la imatge d'una ruralitat és normal que anés associada a les cançons tradicionals catalanes, que s'estaven introduint plenament a la ciutat. Hem de tenir en compte que estem en uns anys, a principis del segle XX, en què la cultura popular catalana està esdevenint un instrument polític. I això és molt clar a partir de l'any 1902 amb la creació de la Lliga Regionalista de Catalunya i sobretot quan Cambó entra com a regidor de l'Ajuntament de Barcelona. Aquell any, al setembre, el 1902, les festes de la Mercè van agafar un caràcter clarament catalanista i en aquest caràcter catalanista la cultura popular, els gegants, els capgrossos, les sardanes van ocupar pròpiament els carrers de Barcelona. Les sardanes ja havien entrat abans a Barcelona, ja havien tingut diferents anades amb aquesta voluntat d'ensenyar una cosa pròpia de l'Empordà o de les terres gironines i ensenyar-les a Barcelona perquè tinguessin més difusió. Però l'any 2 va agafar una dimensió més gran. Es va fer un concurs de colles sardanistes i es va fer un concurs de cobles. Ens tenim els orígens o una fase forta dels orígens d'aquesta idea de la sardana com una dansa que és germana, que dona cohesió, que és civilitzada, que és grega. Doncs bé, què ens trobem amb les mans de Víctor Català? Solitud té una part central dedicada a l'aplec. I en aquest aplec, les batusses, justament el gran conflicte, comença a les sardanes. No és anecdòtic, perquè les sardanes, no aquesta sardana que s'està començant a imaginar a Barcelona, sinó la sardana situada a l'Empordà o a la Selva, és un lloc de conflicte. I un lloc de conflicte tal com l'explica Solitud. És a dir, els nois joves del voltant, per rivalitats antigues, s'han quedat per veure qui punteja més bé la sardana. I al mig d'aquest puntejar la sardana sona una bufetada. Es veu un ganivet fins que se sent un tret d'una arma de foc. Hi ha molts documents que ens demostren que el moment del ball, el moment de la sardana és el moment dels conflictes, no és una anècdota, una invenció tràgica de Víctor Català. Perquè en el moment en què la Guàrdia Civil intervé, tots es giren en contra i els diuen fora. Diuen fora d'aquí. La rivalitat antiga queda subordinada a la rivalitat que es té contra l'autoritat imposada i contra l'autoritat armada. Aquesta és l'escena d'un aplec, que com veieu contrasta molt amb aquells aplecs que es començaven a crear
d'una manera artificial al voltant de la introducció de la sardana moderna a Barcelona. Perquè com diu que tocaven Víctor Català, justament abans que apareixin els conflictes, fa una descripció magnífica de l'actitud dels músics, que s'exhibeixen, una actitud més lligada al romanticisme del senyor músic virtuós que no pas al professor d'orquestra seriós i ben posat. Una música plena de ganyotes i de terrabastalls. La seva descripció contrasta amb la imatge dels músics que es voldrà en el segle XX. Dels músics que ja no seran tan modernistes. Així doncs, amb Solitud ens ensenya un paradigma estètic que contrasta amb el que es vol construir des dels cercles de cultura oficial o de promoció cultural de Barcelona, paradigmàticament l'Orfeó Català, que a partir d'aquesta època començarà a organitzar un concert d'any nou amb una cobla que ja s'interpreta d'una manera més propera als models orquestrals simfònics que també s'estan transformant en aquell moment. Tenim la dualitat d'una interpretació encara del segle XIX que retrata Víctor Català amb una interpretació que s'està construint en paral·lel i que segurament en veurà més el noucentisme amb el seu esforç de civilització. I bé, i com ho feien, això de crear uns models musicals moderns que volien europeus cosmopolites? Bé, a través de jocs florals, de certàmens i de concursos. De fet, els concursos de composició solen marcar quins són els gèneres que es busquen. Es pot premiar una harmonització d'una cançó tradicional, es pot convocar una sardana que tingui la melodia de La filla del marxant, es pot convocar un quartet de corda, perquè es vol crear un univers musical català i modern i europeu, universalment vàlid segons els seus paràmetres. Aquests concursos acaben prescrivint com havia de ser la música del modernisme. Però la cançó no és la mateixa que havia hagut abans. La cançó en català vol ser Lied, vol ser cançó de concert a partir dels models alemanys. A l'any 7, Joaquim Pena, que és un crític fonamental i un musicòleg importantíssim de l'època, que havia estat lligat a Joventut en els seus primers anys i que després va estar molt lligat a l'associació wagneriana, té una idea de començar a publicar cançons de Beethoven, de Schumann, de Schubert, traduïdes al català, perquè la gent a casa seva cantés en català el repertori que originalment estava principalment en alemany. I, per tant, comença una empresa editorial que és el Cançoner Selecte. El Cançoner Selecte són fulles d'àlbum que s'adrecen a les famílies a les quals les filles o els fills toquen el piano i canten a casa, perquè puguin cantar alguna cosa més enllà de les romances o de les literatures habituals dels salons. Doncs bé, aquest altre gènere català modernista, que és la cançó de concert o el Lied, és un altre àmbit que s'obre en aquests anys. I de fet, Víctor Català hi entra com a autora de text. Hi ha diferents compositors que poden haver partit de poemes seus. Jo agafo l'exemple de Juli Garreta, que també és empordanès, Sant Feliu de Guíxols, es coneixen. De fet, quan mor Garreta l'any 25, Víctor Català li dedica un poema i el publica. No només es coneixen, sinó que es reconeixen. I Juli Garreta va escriure un parell de cançons amb aquest sentit de música d'art, segons ho pensarien a l'època, amb text de Víctor Català. Agafa De l'home a la dona, que és un poema que possiblement Víctor Català fa amb certa ironia, però que Garreta agafa i li dona un sentit d'una lectura de compositor. Només començar, el so greu del piano, que deixa ressonar unes sonoritats d'harmònics molt delicades, que es ve recull i se sent com un coral religiós, ple de sonoritat brillant, que per tant el piano no només és un acompanyament, sinó que té una presència sonora que ja explica alguna cosa. I explica aquesta escena de l'home contemplant l'enamorada dormida en el braç i pensant
què deu estar somiant, i afirmant que evidentment està somiant amb ell. Doncs Juli Garreta explica tota aquesta història a través d'aquest gest sonor. Com veiem, doncs, en els anys del modernisme la música es transforma. Es transforma amb aquesta voluntat de consolidar definitivament una música catalana, pròpiament catalana, a través dels orfeons, de les orquestres simfòniques, del repertori líric, òperes, teatre amb cançons, de la música que volien popular, que la gent cantés a casa. Però també es transformen les institucions, es renoven els orfeons, es renoven les bandes, que passen a sonar d'una manera diferent. Hi ha els primers intents de crear orquestres simfòniques, de quartets de corda i d'altres grups de cambra, de quintets, perquè la música vol escampar-se a través dels músics que toquen d'una manera diferent. I tot això va de la mà de la invenció del paisatge, d'un paisatge que no només és literari, sinó que també és musical. Les obres simfòniques remeten al paisatge, les cançons remeten al paisatge, però també aquest paisatge es patrimonialitza, s'ocupa en representacions de teatre musical. Això passa als boscos de Vallvidrera, passa també a les platges de Lloret, de Sant Feliu de Guíxols, a la vora de les runes romanes de la Garriga i també a l'antiga Pedrera de Roses. Ara bé, aquest teatre de natura possiblement forma part ja d'una altra història.